estem al Japó. I estem al Japó. Konnichiwa, somiadors. Konnichiwa. Ara de camí a l'hotel passarem per aquest pont, el pont Nihonbashi, que està custodiat per dracs i per lleons de bronze. Molt bé. I on estem, Imma? A Japó, a Tòquio. L'habitació és petita segur, no? Sí, a Japó totes les habitacions són... Però... L'atenció correcta, parlant en anglès, i tenien un paquet. Sí, un paquet nostre, del wifi. Hòstia, és grandet també. Sí. Sí, no esperàvem més petit. Les dutxes sí que són petites. I el lavabo, Japo! On està la llum aquí? Hem de demanar el primer restaurant japonès. És aquest. Ens han servit a les 11 de la nit. Sí, a les 9, a les 11 i mitja. Aquí a Japó és costum que al més petit li serveixi la beguda al més gran. Això entre els treballadors com a mínim. Els altres no ho sé, segurament sí, però com a mínim els treballadors d'una empresa ho fan així. Així que... Com ens hem entès amb ella? En anglès i en fotos de la carta. Voleu saber com és la nostra carta? I això és el nostre menjar. El nostre sopar. Sí, el nostre La pena és que no sabem com se diu en japonès, si no ho diríem. Algo de soba. Algo de soba, perquè no és millor prim, però ja està. Ohayo, somiadors. Konnichiwa, somiadors. Mireu, tenim al darrere els típics nens. Que bones! I també ens hem donat compte de que quasi absolutament tots els treballadors, com aquests d'aquí al darrere, porten pantalons i amb aquests i porten pressa tots. Sí. Salut, Imma. Gràcies. Van tots vestits iguals per treballar, amb pantalons negres oscurs i amb samarreta blanca. Com ara aquest també. Fa un dia una miqueta gris, aquest matí ens ha de ploure i aquesta tarda no, però aquest matí gravarem a Akihabara no Harajuku. Ara anem al tren i comencem el vídeo. Estem a l'entrada del Meiji Jingu, que és un temple sintoista, i aquest tori d'aquí al darrere té 1.500 anys d'antiguitat. Ara anem a entrar al Meiji Jingu i primer ens hem de netejar, no? Sí, ara veureu com es fa. Aquest santuari sintoista és el més fabulós de tot Tòquio. Va ser creat el 1867 i va durar fins al 1920, que va estar destruït per la Guerra Mundial, la Segona Guerra Mundial. Està dedicat a l'emperador Meiji Tenno i la seva emperatriu Joken. Sí, perquè són molt interessants els de darrere. No saben fer un selfie, no saben. Hem anat a resar, no ens deixem gravar i ara la Imma us explicarà com es resa. Per resar a un santuari el primer que s'ha de fer és agafar una moneda de la quantitat que es vulgui, ficar-se a una distància prudencial de la zona on es resa, llançar la moneda, fer dues reverències per mostrar-li el teu respecte als déus, dues palmades per cridar-los i que es fixin en tu, inclinar-se una mica demanant el teu desig o resant i quan acabes tornes a reverenciar. Hem sortit del parc Meiji Jingu i estem buscant una màquina expendedora. A veure què hi ha. Mira! Carpis! Hi ha carpis! Oh! Una de cada 10 màquines tenen carpis. A veure.
¡Vaya! 100 yenes, exactamente lo que necesito para el Calpis. Qué raro, no estaba preparado, Mira. Sí, ¿cómo va esto? Aquí. Bien! Pels que no ho sabeu, el Calpis és una beguda típica aquí al Japó, que és una barreja entre leche condensada i iogurt, no sé. És una cosa que s'ha de rebaixar amb aigua, que aquestes ja venen rebaixades i que està super bona. Takeshita Street, el bazar de moda juvenil més famós de tot Tòquio. Mengem? Sí, A on? sembla si anem aquí. Heiraku Sushi. A mi bé. A mi també. Anem. Casi me caigo. Ja estem dinant. Aquí va per preus i són tan intel·ligents que els de fora t'ho marquen així. Depenent del color de cada plat, acabes pagant més o menys. I quan acabes de menjar, te recolleixen els plats i et diuen t'han pagat. I després vas i t'assustes. Somiadors, ja hem sortit de dinar. Què t'ha semblat? Tu primer. Jo primer. Bueno, estava bé, no m'ha entusiasmat. N'hi havia alguns que sí que m'han agradat molt, després n'hi havia uns altres que normals. O sigui, estava bo, el que passa és que no m'ha entusiasmat, com pensava que m'entusiasmaria. A mi l'últim i els de Meguro també, però T'han agradat? l'arròs estava potser millor fet, però I el wasabi m'agradava a mi també. a mi el wasabi... A mi sí, estava picante, Perquè però li posen no massa. tant. I no sé, de moment decepció. Fins aquí el primer vídeo de Harajuku. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li a like, compartiu-lo Subscriviu-vos si no esteu subscrits. i ens veiem a la pròxima, que serà Roppongi. Sayonara, Sayonara,